Digui, On estan? I sóc jo, el Nil. digui qui és. A l'orella no, perquè no et veig, que és una videotrucada, carinyo. Aquest mòbil no funciona gaire bé. A la cara, posa't a la cara. Hola Nil, és tu, què volies? Alguna cosa? Et volia donar un favor, si em podies comprar un regal per l'amic invisible. Impossible, estem fent el sopar de Nadal. Aquí està la Mònica. No està, no. Dili a la Mònica que compri el regal de Nadal ja mateixa. Adéu, guapo. Adeu, adeu, Fins Nil. aviat. Hola, Hola, Nil, com estàs? molt nerviós, perquè no tinc el regal de l'amic invisible. Em podries fer un favor d'anar a comprar-lo? Jo no puc perquè estic a la feina i quan surti de la feina me'n vaig a casa dels meus pares. Ai, No truques a la Sandra que té productes del teu demà. bona idea. Hola, nois! Sandra, el Nil vol fer un regal del teu mà. Ostres, Nil, per què has trigat tant? Estic confinat, Sandra. Avui m'han de donar els resultats. Ah, val, doncs t'enviaré les fotos dels productes. Nois, tinc de tornar a la feina, saludeu els companys. Bon Nadal a tothom. Bon Nadal! Ja te l'has enviat, Nil. Ja ho tinc. Quines coses més maques que feu. A mi m'agrada aquesta tassa. Teniu alguna disponible? I tant, avisaré a la monitora Núria. Però jo no puc sortir, estic confinat a casa meva. Tranquil, trucaré a la Marta a veure si està repartint. Què tal els teus pares? Pues aquí estan, embolicant regals. Hola Nil, com estàs? Hola, Nil. Ens alegrem molt de Hola, veure. igualment. Com estàs, bé? Hola, Marta. Hola, ¿cuánta gente? Hola, Marta. Que pots anar a recollir un regal a casa de la Núria pel Nil? Vale, dame tu dirección, Ara Nil. t'envio la direcció. Vale, perfecto, ahora te lo llevo. Gràcies a tothom per la vostra ajuda. Adéu, adéu! Ostres, m'han arribat els resultats. Marxo! Adeu. Digui, Tenis la cara. ara em veus Nil, ara em veus, hola. Ja esteu preparats? Mira, ja veus la taula. Més amunt. Mira, ja veus la taula. Ei, Ru, que no anaves a dinar amb la teva família. No, perquè el coronavirus. No pateixis, que ens ho passarem molt bé i prepareu un plan més. Vale, vale. Ara vinc, que la Marta em porta un regal. Vale, t'espero. Hola, Nil. Hola, Marta. Ai, hola. Has fet? No fer res, m'ha mogut la càmera. Quanta penya som? Hola. Hola. Hey, hola, amigos. Hola. Madre mía, se han venido todos. Bon Nadal, bon Nadal. Salut per tots. Bon any.